Sí, l'equipament sempre conservarà la titularitat municipal i el que passa és que sí que la gestió doncs, la cedirem durant aquests 40 anys i passats aquests 40 anys doncs, tot retornarà a priori cap a l'Ajuntament de Ripoll, a no ser doncs, que s'enceti una nova sessió. El fet de reubicar aquesta residència en aquest lloc molt més accessible, en aquest lloc molt més cèntric, molt més confortable, a més, doncs, ens ofereix la possibilitat d'ampliar les places de residència, tant de la residència com del centre de dia, i per tant donar servei a molts més dels nostres avis que realment ho necessiten. Sí, bàsicament va ser una licitació molt complexa en què s'atorgava una primera fase que hi dedicaríem l'import de la subvenció, aquests 2.700.000 euros, més una altra part que ja portaria la pròpia empresa que gestionarà després el servei, per tal d'acabar tot el que és la carcassa i poder acreditar aquestes millores en sostenibilitat per no perdre aquests fons europeus. I en una fase posterior doncs, es procedirem ja a fer tots els interiors. I això ve condicionat doncs, a que es pugui amortitzar tota aquesta obra amb aquesta cessió de 40 anys a aquesta gestora privada. Aquesta obra és que no només salvem una subvenció que a priori ja estava perduda, sinó que rehabilitem un edifici històric que realment queia a trossos i a més aconseguim reubicar els avis en una situació doncs, molt més confortable, molt més cèntrica i molt més accessible per tots ells. L'edifici actualment ni té finestres, la coberta està enderrocada per les inclemències del temps, han passat els anys, la pluja, etc. No? L'estructura originària era de fusta, amb la qual s'ha anat podrint, i clar, tot això ha patit els forjats han patit, han caigut, les bigues són de fosa, amb la qual són les bigues que no aguanten molt el que és l'impacte, llavors s'han partit, forjats, etc. No? Llavors una mica el que s'intenta fer és rehabilitar-la per deixar-la en bon estat i després energèticament millorar-la. Bàsicament el que és planta baixa tenim zona d'autònoms, gent que per si sola poden entrar i sortir sense ajuda. A la banda esquerra de l'edifici tenim zona de serveis, cuina, zona de treballadors. I el que és la part central hi ha una unitat de convivència on hi ha habitacions i sales comuns. També hi ha els serveis tipus podologia, fisioteràpia, etc. I una zona, segurament hi haurà una zona de rehabilitació amb piscina.